Investigadores i investigadors de la Universitat Jaume I, la Universitat Politècnica de València i la Universitat de València han desenvolupat un programa autoaplicat en internet per a la prevenció i tractament dels trastorns emocionals. Sonreír és divertido combina els procediments existents més efectius per a millorar l'estat d'ànim, controlar l'ansietat i l'estrès, amb tècniques per a promocionar la regulació emocional, la capacitat d'afrontament i la resiliència. El programa entrena l'usuari en formes adaptatives d'afrontar els problemes i superar-los sense necessitat d'una preparació prèvia i incorpora com a novetat tècniques de psicologia positiva. Un avantatge fonamental d'aquest programa és que es tracta d'un programa totalment autoaplicat. Això significa que la persona des de casa va avançant a través dels diferents mòduls del programa i realitzant els exercicis. També s'inclouen vídeos, imatges que ajuden a la comprensió del contingut. A més, el programa compta amb les ferramentes que tradicionalment han mostrat evidència de la seva eficàcia per a la prevenció i el tractament dels trastorns emocionals, però una novetat és que incorpora tècniques de psicologia positiva. Aleshores, això és important perquè tradicionalment els tractaments s'han centrat més en pal·liar el dèficit, reduir les emocions negatives i no tant en potenciar les virtuts i fortaleses i emocions positives de les persones. La proporció de població afectada pels trastorns emocionals indica que és necessari insistir en programes que combinen l'eficàcia del tractament i una reducció dels costos sanitaris. Els principals avantatges de l'eina són que millora l'accés a la salut mental d'àrees amb pocs recursos o remotes, augmenta la confidencialitat del pacient i, a més de ser accessible des de múltiples dispositius, en qualsevol moment i lloc, incorpora elements multimèdia que ajuden a comprendre i afiançar la informació. Una ferramenta molt important es diu Com estic. Aquesta permet al pacient veure la seva evolució al llarg de la intervenció en les seves emocions positives, emocions negatives, així pot veure com va canviant el seu estat d'ànim i a més ho pot veure de manera gràfica. A més, amb aquest tipus de programes s'aconsegueix arribar a persones que no rebrien tractament d'una altra manera, bé perquè viuen en zones rurals on no hi ha accés a centres de salut, bé per les llargues llistes d'espera en les que comptem el sistema sanitari i també perquè moltes vegades encara hi ha estigma per el fet d'anar a rebre teràpia psicològica. Aleshores, si ho fas des de casa, això augmenta la confidencialitat. I per últim, cal remarcar que amb aquest tipus de programes es redueix el cost, ja que el temps invertit per el terapeuta és menor. Els resultats de l'estudi controlat i aleatori previ han mostrat que la interferència provocada pels esdeveniments estressants es redueix significativament en aquelles persones que han participat en el programa, fins i tot un any després en comparació amb el grup de control. El pacient realitza el seguiment del procés amb 3 eines transversals. Com estic?, que mostra l'evolució després de la realització de cada mòdul, un calendari on s'indica la freqüència d'accés i les tasques que s'han fet, i un diari d'activitat que mostra la relació entre l'estat d'ànim i les activitats realitzades. El programa va dirigit a la població general, és a dir, a persones que senten que tenen l'estat d'ànim baixet o que senten que tenen problemes d'ansietat. A més, es pot aplicar en centres de salut, en hospitals, en centres de salut mental especialitzats. I també un altre entorn on es pot aplicar és en empreses. És a dir, si un director o un jefe considera que és molt important previndre els trastorns emocionals en els seus treballadors, pot aplicar aquesta ferramenta. I per últim també es pot utilitzar en assajos clínics i d'investigació. La nova eina, totalment desenvolupada i preparada per al seu ús en ordinadors i tauletes, s'ha creat en el marc del projecte europeu Online Predictive Tools for Intervention in Mental Illness, OPTIMI, en què han participat les 3 universitats de la Comunitat Valenciana.